Anem a resoldre alguns dubtes que veig que van sorgint en els exercicis que anem fent i començarem pels nombres d'oxidació. Bé, aquí tenim el sodi i aquí tenim el iode. Són elements químics, en el cas del iode se'ns presenta com a molècula diatòmica, això ja ens passa en altres casos, com en l'hidrogen, l'oxigen, el clor, etc. En aquests casos, quan trobem elements químics, el nombre d'oxidació amb el que actuen és 0. Per tant, aquí el sodi i el iode actuaran en nombre d'oxidació 0. En el cas dels ions, aquí us he posat un catió i un anió perquè en tingueu un exemple de cada, el nombre d'oxidació correspon al de la seva càrrega. És a dir, el catió magnesi actuarà en nombre d'oxidació més 2 i el clorur en nombre d'oxidació menys 1. Anem a veure ara el cas d'una molècula, com pot ser el de l'amoníac. En el cas de l'amoníac, en el cas d'una molècula, la suma dels nombres d'oxidació ha de ser igual a 0. En l'amoníac seria un compost binari, això vol dir que l'àtom que està a l'esquerra ha d'actuar en nombre d'oxidació positiu i el que hi ha a la dreta en nombre d'oxidació negatiu. L'hidrogen només pot actuar amb més 1 i menys 1. Com que es troba a la dreta, en aquest cas, haurà d'actuar amb menys 1. Per tant, tenim que 3 per menys 1 dona menys 3. Nitrògens. De nitrògens només n'hi ha 1, per tant, perquè la suma hagi de donar 0, aquest nitrogen ha d'actuar amb més 3. Per tant, el nitrogen actua amb més 3 i l'hidrogen amb menys 1. Aquí tenim l'àcid sulfúric, és un oxoàcid, i en els oxoàcids tenim que l'hidrogen actua sempre amb més 1 i l'oxigen actua sempre amb menys 2. Per tant, aquí tindrem menys 8, aquí tindrem més 2, la suma dels nombres d'oxidació, recordeu, ha de ser igual a 0, hi ha un sofre, per tant, perquè doni igual a 0, només hi ha una possibilitat, i és que aquest sofre actuï en nombre d'oxidació més 6. I ja ho tindríem. Bé, aquí tenim el nitrit de calci. El calci és un alcalinoterri, per tant, sempre actua amb més 2. Això s'ha de saber, Hi ha un calci per més 2, tindrem més 2 per aquí. D'oxígens, compte, aquí n'hi ha 2, però aquest 2 multiplica tot el que hi ha dintre del parèntesis, per tant tenim 4 oxígens que actua amb menys 2 i això ens donaria menys 8. L'oxigen actua amb menys 2. El nitrogen aquí n'hi ha 1, però el multipliquem per 2, hi ha 2 nitrògens. Perquè ens doni 0, el nitrogen, la multiplicació per el nombre d'oxidació hauria de donar més 6. Per tant, aquí el nitrogen ha d'actuar amb més 3. I d'aquesta manera, el nombre d'oxidació total d'aquesta molècula seria 0. Aquí tenim el permanganat, que és un ió poliatòmic que té càrrega menys 1. En aquest cas, el nombre d'oxidació total no ha de ser 0, sinó que ha de ser igual a la càrrega que tingui, és a dir, menys 1. Tenim 4 oxígens, cada oxigen recordeu que actua amb menys 2, 4 per menys 2 dona menys 8, i tenim un manganès només. Perquè ens doni menys 8, aquest manganès ha d'actuar amb més 7. I ja ho tindríem. Aquí tenim
peròxid d'hidrogen, també conegut com l'aigua oxigenada. En els peròxids, l'oxigen actua amb -1. I aquí l'hidrogen actuarà amb +1.